Són imatges d'accidents de trànsit que hi ha hagut a la comarca durant aquests primers 5 mesos de l'any i que, per desgràcia, han acabat amb alguna víctima mortal. En total, aquest 2020, al Vallès Oriental ja hi ha hagut 4 morts en 4 accidents de trànsit diferents. A tot Catalunya s'ha reduït el nombre de víctimes mortals, però a la comarca s'han incrementat, passant d'una l'any passat a aquestes 4 aquest any. Al mes de març, quan va començar el confinament, no hi va haver cap mort, però sí que n'hi va haver una al gener, una altra al febrer, una altra a l'abril i una última aquest mes de maig. 2 dels accidents mortals es van produir per col·lisions de vehicles en marxa i una altra per atropellament. Només una de les 4 víctimes tenia més de 74 anys i la resta en tenia entre 45 i 54. A tot Catalunya, fins a 31 de maig, hi ha hagut 43 morts per accidents de trànsit.